Data d'arribada. És el souvenir del meu viatge a Andròmeda. Data d'arribada. 2011. Vila de les Pallargues. Comarca de la Segarra. Era triglicèrid. Ha estat un aterratge espantasògric. Per la vitamina C. Quin paisatge més bucòlic. Hauria d'estar la mar de content, però la veritat no n'estic gens. Em fa un mal l'ossada i les articulacions. Avui és el meu aniversari, concretament faig 307 anys. 307! Sí, ja sé que em direu que són molts anys, però és que tenim una esperança de vida una mica més llarga, tot i que no tinguem una alimentació molt sana. Crec que els meus amics m'han preparat una festa sorpresa. Però, clar, això no ho hauria de saber. Tot i que amb aquest mal d'articulacions no sé si hi podré anar. Tot i això, tinc la solució per a aquests dolors de l'edat. Alguna cosa m'havia de servir ser agent secret. I en aquesta escola on m'he desplaçat avui ens cuinaran un plat amb cireres. Dolcetes, vermelles i rodonetes. I la cirera, que curiós, va voler protegir les articulacions i per l'elasticitat. I poder menjar-me el plat que em cuinaran aquí avui serà ideal per poder assistir a temps a la meva festa d'aniversari sorpresa. Si esteu aquí! Hola! Avui al Tastafruita, l'agent secret i viatjant al temps, Martí Massafré, visita els alumnes de l'Escola de les Pallargues, dels Plans de Sió. Però té un petit problema. I és que està més rovellat que les frontisses de les portes de Tannhäuser, més enllà d'Orió. A més, presenciarà com els alumnes cuinen un plat amb cireres i meló, entre d'altres ingredients, que han titulat Barca de fruites marineres. Esteu preparats per cuinar-nos aquesta barca de fruites marineres? Endavant amb la barca de fruites marineres. Dintre de la barqueta de fruita hi ha meló, plàtan, poma, maduixa... Un moment! Abans cal netejar-se les mans. Dintre de la barqueta de fruita hi ha meló, plàtan, poma, maduixes i cireres. El meló es buida amb un ganivet, ho talles i antes ho treus. Y el meló ho talles i després ho fiques a dins del meló i després hem ficat plàtan, l'hem tallat i l'hem ficat. Agafes fruites com la poma, la maduixa, la cirera, la talles i el fiques per sobre. He remenat el iogurt i quan ja hi havia totes les fruites ficades ho he ficat per sobre. Hem agafat les brochetes, hem ficat maduixes i les brochetes representen que són el rem per remar. A mi les cireres són les que m'agraden més perquè es poden ficar de recades. Em fico a casa unes cireres i em miro al mirall, me les fico i vaig al carrer i quan tinc gana me les menjo. I ara que tenim aquí aquesta barca de fruites marineres, voleu veure com hem quedat al rànquing de posicions? Sí! El rànquing de posicions.
I ara us voleu menjar aquesta barca de fruites marineres? No en parlem més, va, a menjar. Que no puc! Caram! Per la vitamina C he de tornar al futur, o no podré celebrar el meu 307è aniversari. Tinc molts pocs segons. Si no, no podré tornar fins que faci 500 anys! No! Com tornaré si no em puc ni moure? Jo penso que dins de la maleta del Martí hi ha un flautí, una flauta i un violí. Jo penso que el Martí dintre de la maleta porta tot ple de roba. Uf, he arribat a temps.